collons? Això és al revés, amor. Sí, tio. Hem entrat a la boira, més que sortir-ne. M'encanta. Això és la vida al revés. Què? Has vist els cartells? On anem? Endevinalla. A Sant Boi a comprar pa! Oh, mira que sí. Sí. Perfecte. Quan ja estarà? Hola! Acabem de sortir de comprar pa. Uitau, quina bossa més plena que portem. Hem comprat pa, hem comprat croissant. Atenció amb el croissant, Hem comprat un croissant. Atenció amb el croissant. Una oloreta. I res, doncs això, hem vingut a Sant Boi a comprar pa, perquè el fan molt bo, aquí en aquest forn. I ara mirarem d'anar fins a una casa senyorial que hi ha aquí, que hi ha d'això que en diuen el roure de la senyora. Ens ha fet gràcia pujar cap aquí dalt al Lluçanès, que hi havia boira, però s'està aclarint. Que sí? Així que anem a veure si ens hi arribem. A veure si agradem el roure de la senyora, que és un superroure. Què serà? Quin lloc és, Maria? El Vilar. La casa del Vilar, amb el passatge particular dels senyors per anar cap al seu jardí. I ens agafem aquest caminet que surt pel costat de la casa i ens n'anirem cap allà. Així, està tot molt ben arreglat. Ens anem cap al... El roure de la senyora. No sé si veieu cap allà al fons, Sí, el roure aquell. Està tan pelat, allà a l'altra banda del camp. Anem cap allà, el roure de la senyora. I per què És un roure centenari. Per què es diu el roure de la senyora? Collons, perquè era on anava la senyora a passar les seves estones. Vet aquí. Doncs aquí teniu l'explicació. Bueno, sí. O sigui, clar, quan et diuen el roure de la senyora. O sigui, és molt fàcil trobar l'explicació. Ja sigui certa o no, però en aquest cas és certa. És perquè la senyora, aquí, darrere totes aquestes bardisses... Doncs això, que deia, que aquí darrere tot aquest bardissar hi ha un jardí molt maco, el jardí de la casa. Un jardí així tot senyorial i dels senyors d'aquella època. Ja, us ho heu d'imaginar, us ho heu de posar finals del segle XIX, Vull dir, heu de situar-vos a l'època. I al final del jardí hi havia una porteta i la senyora anava passejant pel camí i arribava fins al roure, que era allà. Ara és un roure centenari, és molt gran, i en diuen això el roure de la senyora perquè la senyora d'aquí s'hi passava moltes hores. Per això. Hi ha aquests pals que apuntaven les branques perquè pesa tant, es tomba tant que es podria arrencar el seu propi pes. És que és immens. És com un monument. Atenció, és un arbre monumental, gent. Sí. Conegut també com a roure del Vilar o roure bonic. Conta la tradició que la senyora Lotgarda de Pedrals, de la qual prengué el nom, tenia molta estimació pel roure i passava llargues estones a la seva ombra llegint o fent labors de ganxet. Trobo que ets petita, Irene. Que és preciosa aquesta obra. Fixa't. Miro amunt i no veig res més que sol, que no veig res. Mirem, obre els braços. No se'ls veu des d'aquí darrere. Vita. Clar, i això és el que veia Irene des d'aquí. Ja, només vaig deixar. Ja, vet aquí. Ja, que baixeix. És que flipa, amb la bèstia. Quina bèstia. És que és gegantí, tio. He de posar la mascareta perquè tinc fred El nas. al nas, tio. Però que volem amb el pal aquest, Molt xulo.
Ja, intentaré anar tan enrere com pugui, com em permeti l'espai. Això és el que podem veure des d'aquí. És que és immens, per favor. Molt, molt, L'Irene. Aquí, estupenda. I des d'aquí... Per qui no ho sàpiga, som 30 de desembre del 2020. Fa fred. Aquest matí ja apuntava maneres, però aquí dalt, que hi ha boira a sobre. Que en fa més. Tinc la sort que tinc un iglú. Tenint en compte que l'iglu és de... Que se marca. Ara, és que pensava que tinc aquí dalt, no és el... Mira quin iglu que porto. L'iglu és un iglu de roba, perquè esclar, l'iglu normalment és de gel, però bueno. La Maria porta un iglu pel cap. Tindria que no es xupi. A vegades si vaig així, vaig com d'incògnit i en tros tapat. I tot, dius... Una superfamosa d'aquestes de... Ai, cony, molt bé. Qui podria ser? La Catherine Zeta-Jones. La Caterina, no la Catherine, la Caterina. Apa, amb aquest micro de moment deixem aquí. Som a Perafita, perquè tal com es titula aquest vídeo, estem fent una volta pel Lluçanès. Ara aquí ha sortit el sol. Està molt bé. Aquí està molt bé. Estem aquí passejant, aprofitant que ha sortit el sol i que tenim festa. Testimoni de que és Nadal. El teu cor. Allò el meu cor. És Nadal el meu cor. Quan somrius a Perafita. Atenció. 1695. Poca broma, És una S. Atenció amb la S. M'agraden molt aquests gravats d'aquí a les... Es diu... A les cases. Què és el dintell? És això? Error. És llinda, no dintell. Definició. Fusta o pedra travessera que clou la part superior d'un portal o una finestra i que descansa sobre els muntants. Proseguim. Sí. Correus. Recollia diària. L'oficina de correus. Mira, Josep. Aquí posa Josep. M'encanten aquestes cases amb la façana de pedra. M'agrada molt. Quin raconet que hi ha aquí. Oh, el camp de futbol. Oh, és un camp de futbol a Perafita. Puta. Oh, mira. Oh, fixa't. Ficar-se per racons així, que no t'espietes, tenen aquests tiquets regals. Oh. Ai, sí. Hem passat de s'engerar-me els dits, literalment, a que ara tenim calor. Bueno. Calor. Ho diràs per tu, maca. Jo estic bé. Està bé no vol dir tenir calor. Anem a visitar uns nois. O noies, per saber. N'hi ha un que porta abric. No diu res. Hola, guapo. Mira. S'amorra. S'estan sumant. Suma. Què tal? Et falta un ull. Ui, et falta un ull. Hòstia, pobra. Què guapo. Li falta un ull, que fort. No havia vist mai això encara. No sé, la seva història. No. Adéu. Gràcies. Aquest té pinta de noi. Sí. Guaita, vols sortir a la càmera? Hola. Hola, guapo. Què? Què m'expliques? No sé com esperava. Tu. M'encanten les dents. Mira. Quin detall. Bon dia, noi. Sembla que t'has apartat bé, avui. Sí. Au. S'ha acabat. Adéu. Ens han saludat. No havia vist mai un cavall que li faltés un ull. Hòstia, això... És ben curiós. Veuràs coses que no havies vist mai. Mirador
no parking. Hola. Número 1. Aviam. Anem a investigar. Flipa, tio. Que guai, no? Hòstia, això deu ser de fa temps, Partido de Vic. Província de Mare meva. No? Clar. No, fins aquí. Veritat. El Pedrafort. Com que aquesta setmana ens podem moure per la comarca, de moment, ens deixen moure per la comarca, hem decidit, doncs, anar a una zona de la comarca que va un vídeo que vam començar l'any passat, que hi havíem d'anar-hi més dies, però com que ens han confinat a nivell municipal, doncs no hi podíem anar, i avui aprofitem per anar-hi. Dit això, resulta que avui és dilluns de Carnaval. I la Maria, dimarts de Carnaval. I la Maria, com que és així d'artista, li ha agafat un rampell, de no sabem per què. De pintar-me les celles de color verd. Jo ho entenc. Mireu, jo tinc un problema amb els pèls de les celles, i és que en tinc molt pocs, i llavors, per poc que em depili, doncs sempre em quedo sense celles, com aquí diu. I per tant, doncs, a vegades la Mimi me les pinta perquè se'm vegin una mica més plenes. Però esclar, és el primer cop que me les pinta de color verd, sabeu? Molt fort! Com que va vestida de taronja, dic, mira, tots hi verd. Sí. Ni se n'havia donat la cabrona! Ni se n'havia donat! Hi havia poca llum. Ui, sí, ara culpa de la llum, saps? Total, vaig amb les celles verdes. Què us sembla? Nis de cartró, mirarem pèls una estrella mundial. Què tal? Avui som a Prats. Correcte. I ara res, hem fet un vol pel casc antic i ara aquí hem trobat aquest mapa del Lluçanès. De moment hem anat. De moment estem a Prats, que és això d'aquí. I nosaltres bàsicament el que coneixem més és Xapoi, el Pens, que queda cap allà dalt. Després d'aquí ens anirem... Hem anat també a Perafita. Sí, exacte, aquí, Perafita. Som aquí baix i ara baixarem cap a l'oest. I després ja baixarem cap a l'oest. Sí. I... També vam anar l'altre dia a Sant Martí del Grau, que vam anar de passada. Sí, vam baixar. També hem d'intentar anar l'altre dia també a la Torre d'Oristà i a Sant Feliu Serra i a Oristà. Però ara de moment és el que hi ha. De moment és el que podem fer avui. I res, hem comprat pa a Sant Boi i hem comprat pa aquí a Prats de Lluçanès. I ara doncs anem a fer una petita volta. Som a la plaça Major, per cert, no us ho hem dit. I seguirem fent una petita volta que sembla que vol sortir el És setmana de Carnaval, Sí, setmana de Carnaval. Diguem-ho així. És setmana de Carnaval. No en feu cas de les carrosses que hi ha per aquí penjades. No? Sí. Hi ha carrosses penjades Què aquí. baixem per aquell carrer d'allà? Va, anem per allà. Anem a gravar. Hola. Per allà per aquí un carrer estretonet i curtet. O sigui, una de les conclusions és que a Prats hi ha molts aparcaments. Per si s'interessa. Sí, ja ho faràs. Forma sostenible. No contamineu, netegeu i no embruteu. Veniu amb cotxe a peu. Si sabeu què vol dir això, Més aparcaments. Aparcaments a saco!
Què? Mira, els macos són els cartells. Plaça de les Monges. I aquí comença el carrer d'Aragó.